Precisament les biblioteques de la ciutat tancaran les seves portes, a excepció de la de Can Casacoberta, que ofereix els seus serveis a ple rendiment, però només en horari de tarda. Can Casacoberta és a partir d'avui 1 d'agost l'únic equipament bibliotecari de la ciutat que romandrà obert durant tot el mes. Els usuaris podran accedir-hi totes les tardes, de dilluns a divendres, des de 3:45 i fins les 9 del vespre. I és que, tot i les vacances d'estiu, són molts els usuaris que aprofiten aquests dies per consultar guies de viatge, llegir revistes, agafar pel·lícules i música. L'activitat, doncs, és molt similar a la de tot l'any. Ara, aquests últims anys, s'ha incrementat la gent que ve a l'estiu. Abans eren mesos molt tranquils, però ara suposo que també molta gent que potser per les vacances així o pel motiu que sigui, pràcticament és com un mes normal, potser una miqueta menys. El perfil dels usuaris també canvia aquest estiu i deixa pas a gent de totes les edats, especialment amb la disminució dels estudiants. En l'època normal, els estudiants una mica tendeixen a ocupar-ho tot i ho converteixen en una sala d'estudi de la biblioteca. I, clar, tampoc és ben bé la idea de la biblioteca, sinó que és més aviat aquesta, no? Gent de diferents edats, no? Una franja molt més àmplia, que volen coses diferents i demandes, ara sobretot estan demanant molt de guies de viatges, però ja et dic, una persona que ve a llegir el diari o el que ve a buscar unes pel·lícules, una mica de música, unes revistes, és més variat. L'equipament municipal es converteix en un bon espai per consultar l'actualitat i gaudir d'una bona lectura sense passar calor.